Tragó era un poble molt rònec, molt antic i mal fet. Els carrers molt pendents, semblava que havien fet expressament per fer un malament. I Viliceres, el terra era fet de pedra, codinat, allò, perquè allà només hi havia animals. No hi havia ni carretons. El carretó no existia, no hi havia carros. Era molt medieval, però més encara antic que medieval, perquè al medieval ja hi havia carros. La llum venia d'un molí amb una dinamo, que a més aquell molí feien pinsos, i quan no feien pinsos hi havia llum. Però saps què passava amb aquesta llum? L'amo de que es cuidava el llum venia al poble. I llavors a la nit la gent se n'anava a dormir. I a l'apagar les llums, les dels carrers explotaven totes les bombilles. Perquè la llum pujava, no era una llum com aquí. No. I llavors ell corre, corre, que es digui Antonio, corre per aquests carrers. I allò, pam, pam. A baixar la força. Però quan hi arribava ja es quedava sense bombilles. Tens d'anar a Os o a Tartareu a telefonar que està fulano, està malalt, o que vingui el metge, i això, i sempre havia d'estar a la foto. Jo dic que dins del que cabia al poble, visqui jo bé. Era un poble molt acollidor, no sé, i mos ho passàvem bé. Ara, quan has vist ja, ho veies, vist lo dels demés, però sí que veies que allò era un altre món, una mica esclau. A Tregó tenia vida pròpia. Tenia vida pròpia. Se feia oli, se feia menja, se feia arròs, no. Això és l'única cosa, però vida pròpia. Tota classe de verdures, tot això, bestiany, era vida pròpia. El que peix, no, molt natural. A Tregó era un poble de pagesos, però hi havia moltes noies que anaven a servir, i els nois a fer carbó, i a segar la muntanya o a Lleida. Era unes condicions molt primàries. Empeçaven a Lleida a segar i anaven pujant poble per poble per poble fins a Barruera. Allà, empeçaven allà primers de, a últims de maig a Lleida i acabaven allà a mig agost a Barruera. Allò, mira. I els altres, doncs, tenien terra, una mica de terra, l'altre tenia fruita, tenien del poble tot el que es podia fer dins del poble. Conills, pollastres, gallines, tot això. Cada casa tenia el seu corral i allí hi havia de tot. El que fan ara els estudiants, diu, aquell estudiant doncs ara s'ha buscat feina a l'estiu, treballa. A Tregó no hi havia res per fer, tu. Sí, fer carbó. Oh, bueno, però nosaltres no podíem fer carbó als 12 o 13 anys. No. Ho entens? Hi havia una colla de gent de Tregó que quan acabaven la feina del poble o quan no en tenien tanta, se n'anaven a fer carbó així. Anaven allà dalt, un bosc, tallaven arbres i feien carbó, i aquell carbó se portava a Barcelona. Perquè no hi havia com ara gasos, era el més antiguat. Se visquia molt de la naturalesa, anem a dir. La festa de Carboner no ho vulgui reparar. Tu. Allí pujava quatre o cinc homes, se feien una colleta. Hi havia un cap de colla. El cap de colla era el que es cuidava, era el que es cuidava de coure les carboneres, perquè allò era una cosa especial. Perquè si aquell home no podia dormir la nit, perquè si ho feia un forat, la carbonera s'amuntegava la llenya, s'hi ficava rames i després se tapava en terra.
I aquell home havia de ser especial, perquè segons com, el foc, ell la feia baixar cap aquí, cap allà. I si es feia un forat, llavors, en vez de sortir carbó, aquella llenya es tornava a encendre. L'havia de vigilar la nit, perquè si a vegades un colador de la terra d'això feia flama i aquell de carbó ja no servia, sortia cendre, com si fos llenya cremada. I aquell senyor havia de vigilar les carboneres de la nit. I sabia, si el foc baixava molt per allí, li donava ventilació per aquí perquè tirés la llenya cap a aquell costat. I bueno, i llavors, tots allí arribaven al bosc, tallaven uns arbres, feien unes així de punta, una barraqueta, la forraien de feixos de rama i de terra. I a la nit, aquells quatre o cinc homes, a dormir en aquell forat. I cada 15 dies o cada 8 dies pujava la mare o el sogre o el que fos, amb un ruc, i es pujava el pa, arengades, ous, el que convenia per 8 o 10 dies. I allò ho penjaven allí en un arbre, i va haver un any, que va haver l'any de les pantiganes, que en diuen, que me cago en se'ls fotia el pal fora d'aire, i bueno, se'ls ho menjava tot, les pantiganes aquelles. I quan treien tot el forat aquell que s'havien fet i menjava el pa. I rentar els plats, una molla de pa, per no gastar aigua, que l'havíem d'anar a buscar lluny amb una font, i el plat damunt de vall, i després ho tornàvem a agafar. I ple de furricols. I tornàvem a menjar així. La vida de carbonera era molt... I encara el més dur de la carbonera era... El més dur de la carbonera era que havies de carregar igual que un burro. Uns troncs així, al coll i cap allà. Ah, sí. Llavors... Allò sí que era pesat. Allà en la llenya en aquesta zona, no? En aquella serra. Fent un planell que havien de picar tot el dia per poder sentar la carbonera allí. Llavors, una manteta aquí al coll i agafats per aquelles rames, una rama al coll, cap allí. Anar a buscar un altre tronc, cap allí. Un altre tronc, cap allí. I quan la tenien tot allí, però al coll. I res de motosarres, tot a destral. No hi havia motosarres. Era molt pesada la feina. Allò era el més dur del carboner. La feina del carboner. I tota la llenya, verda i pesenta, al coll l'havies de portar. I perdó, perquè fos la porta, havies de portar al coll. Bueno, i si no, a la nit, aquells xurracs de dos homes, sí. Aprofitaven a la nit i aquests xurracs, pim-pam, pim-pam, si no els podien portar, els partien per a poder-los portar allí. I llavors, quan el fogoner deia que allò es havia fet, estenien el carbó, el plegaven, nosaltres els portàvem uns serions que dèiem, me'l posaven en serions, anàvem allí, pesàvem, apuntàvem els quilos que feien i quan acabaven la campanya, doncs es liquidava pel... El carbó era molt dur, molt dur. Però el menjar de 15 dies te'l portaven i no gaire vol dir que et podies fotre un ou ferrat. Semblava que feies festa major, eh? Moltes arengades i molta cansalada d'aquelles. El dia que et podies fotre un ou ferrat ja semblava que dinaves bé, eh? I treballar moltes hores. I pesar. De dia a dia. Perquè veies a la gent que està en la lluna de la nit. I tant. Allà en la lluna de la nit serren troncs i... Era molt dur. Venien els carboners, no joves, no? I quan venien de la carbonera, portaven els ulls com si s'haguessin pintat, com les noies aquells que fan les pestanyes. I era de la carbonilla que s'estava tan enganxada que ja podien rentar que no hi havia manera. I estaven unes setmanes amb uns ulls. Ara hi havia un detall, Josep, hi havia un detall que a Tragó es fotien les festes majors més grans de tot els pobles del regidor. Sí, sí, sí. Que era un poble que fèiem les festes, però treballàvem tot l'any per engastar-nos-ho el dia de la festa major. Allà es feia tothom, aquí, eh? Els joves, cada dos anys, traje nou. Sí, sí. Baixaven a Balaguer amb un tal Sauret o Estopinyà, i venien els sastres, venien per la festa major. Cap allà, com que la festa major era per Sant Jordi, allà al mes de març, venien els sastres a Tragó i feien una exposició de teles i tal, i anaven la gent a encomanar el traje, prenien la mida i després venien a fer la prova i tot. És molt curiós això, eh? Després d'haver estat 4 o 5 mesos allí, traje, eh? Pues tots traje. La nostra corbata. Va ser usar uns anys l'ullacet i tots en sabates. I no volien vindre, que diu que anaven a ser model. Les dones, d'això de
secció de ball canviar vestit, però no el portàvem, durant la festa major, portàvem de tres vegades vestits canviats. I nosaltres igual. M'havien deixat les gabardines, tots gabardines! Eren especials. I des d'aquí el Ferràs tampoc no volien pujar, perquè pujaven amb les partenyes. I quan ballaven, cada vegada, els esgormant, els partenyes el fan. Era una vergonya, allò. Jo, de l'edat de 16 anys, 17, 17 i 18 anys, vaig ser majoral d'allà dalt. A la Santiago no ho sé si eren tu. De què eres? Jo me cuidava per la festa major, el dia de Sant Josep, tots els que estaven treballant a fora, tots venien al poble. Fèiem reunió al poble per la festa major, que era el 23 d'abril, el dia de Sant Jordi. Llavors allà ens dedicàvem l'orquestra que havíem de llogar, el que havíem de fer a la festa, el que es podia gastar, el que no podia gastar. I jo vaig estar dos anys o tres de majoral. Quan calia allà, feien dir, bueno, tens de llogar l'orquestra, el fulano... I jo mentre agafava la moto, amb un ate, i m'anàvem a Lleida. Ens posàvem a la telefònica, que era allà al davant del govern militar, no, el govern civil, a baix, hi havia la telefònica. Ens posàvem allà telefonàvem a l'Urendrell, a Girona, a totes les orquestres que teníem, a veure quan ens demanaven i quan diuen, bueno, aquesta ens va bé de prou, doncs ja fèiem. Envieu els contractes, firmarem contractes i tornem a enviar. Bé, la festa major ben bona que era. L'esperàvem, la festa major, bueno, candeletes que diuen. Bona, venien unes bones orquestes i la gent, tothom va estrenar traques i vestits i fer professons. La professora de Sant Jordi per tot el poble, llavors l'endemà cap allà dalt a la misseta al castell, llavors una professora cap allà dalt, feien la missa allà dalt, bueno, el capellà sortia a la porta, la jovent tots per aquella, assentats per aquella muntanya, i mossèn sortia a la porta a fer el sermó, explicant coses, bé, la festa major bona, bons dinars i uns bons sopars, que la gent volien vindre, i les orquestes també. Cada any haurien volgut vindre, perquè s'hi trobava ben bé. Sí, sí, molt bé s'hi trobaven allà. El Liceu del Toro van anar a Barcelona, local, i els va demanar pues, uns diners molts, que no podien. I llavors van dir, no, això no ho podem pagar, no sé què. I el Liceu del Toro els diu, quants habitants hi ha al poble? Com que no hi havia internet, ni telèfon, ni res. Ja van dir 10.000, recordo d'això, 10.000. I van dir, bueno, pues, diu, farem una cosa, vos cobrarem, no sé si el 10 o el 20% de les entrades de la gent. Sí. I no me'n recordo d'això. Bueno, va vindre, i arribava a Balaguer, va vindre amb una companyia que anaven 22, portava teatre, no recordeu que portaven moltes noies, una companyia de teatre i l'orquestra, van vindre tots, que anaven 22, i arriben a Balaguer i pregunten per l'autobús per anar a Tragut. Sí. Diu, autobús? Sí. Hi havia un camió. Damunt del camió. I va dir, i van dir, no, aquí no hi pugem. No. Ah, pues, diu, si no hi pujo jo em podeu tornar a Barcelona. I llavors ho van prendre amb guassa i ho van posar tot sobre el camió. I jo em recordo que van arribar a Tragut, allà al barranc de la Font, van baixar, aquelles noies amb unes sabates de taló així, aquelles pedres, i una d'elles pregunta per la farmàcia. I la van enviar a Cal Moliner. A l'estanc, hi havia l'estanc. No, allí hi havia de tot, hi havia de tot, allí venien de tot. Allí la botiga venia de tot, de tot. I baixava aquella noia agafada per les parets amb les sabates de taló que baixa a Cal Moliner. Bueno, jo feia de pagès. I també, bueno, me volien fer estudiar i a la força vaig fer magisteri, però a Tragó. I tenia un amic que feia de mestre allà i el seu pare era secretari i quan son pare va marxar ell va anar a fer de secretari i m'ha dit tu quedes aquí, vaig estar un any. Vaig fer un mestre allà, un any. Era bonic perquè resulta que tenia 80 nens
quasi tots eren fills d'andalusos, del poble hi havia 5 o 6. I bueno, era bastant divertit, sí. Si no, no faltava la feina. Primer ensenyant-los a llegir i, bueno, i fer el que diuen les quatre regles, una mica de naturalesa, i això. La meva era, ell dient, la font, el barranc. El barranc era la font, el barranc. Hi havia davall una pastisseria. I llavors pujaves unes escales i a dalt hi havia diguem, la sala de col·legi. I llavors a mi se portava a l'hivern una rabassa. Per fer foc. El que no portava la rabassa no se calentava. Per fer foc. I brasers. Llavors hi tiraves pom la rabassa allí, que tenia dret a calentar-se, perquè feia fred l'hivern. Trobo, jo, pel meu cap, és que fèiem pinya. Ens ajuntàvem tots, anàvem a excursions, a vegades fèiem de monaguillo al capellà, a vegades sortíem d'excursions por ahí, però no, ens ho passàvem bastant bé. Al costat de casa seva hi havia l'escola de les nenes. No, era bo, està hi bé. S'havia de pujar unes escales. I al cap de les escales hi havia l'Ajuntament, i llavors el pastillet i l'escola de les nenes, una sala gran, amb pupitres, amb taules, i aquí s'acabava tot. No sé, l'escola, vull dir, no era una escola que la mestra era molt per jugar amb la canalla, no era... La seva casa allí era gran i tampoc... No, les nenes sortien molt mal preparades de l'escola, perquè no hi havia l'ensenyament molt estricte. I el batxiller, ho van començar perquè el mestre pues, feia les assignatures de les matemàtiques, però sempre anàvem amb coixes, com els examinaven de matemàtiques a Lleida, pues, a suspendre. El de més no, perquè com que era de memoritzar, i els capellans no feien el llatí, perquè llavors hi havia llatí, i el francès, me sembla que també ho feia el capellà, perquè ells, com que havien estudiat al seminari, pues això, les llengües també les estudiaven, no? Una mica. Jo potser no em van pegar mai amb això, però molts, parella de mà, i quan feien així, l'altre feia així. Jo ara no, dues vegades. Jo no vaig ser tremenda per castigar. No, jo no em van pegar. Ai, a casa. Ai, a casa. A casa, si t'arriben i et castiguen contra tu. Jo que era molt petit, tenia 5 o 6 anys, i va vindre un mestre nou. I va fer una mica una entrevista, bueno, vols fer parlar als nens, fent, tu com te dius, fulano? I el teu pare, i de què fa? I em recorda que em va tocar a mi i m'han dit, i a casa de què feu? I jo vaig dir estraperlistes. Perquè a casa fèiem estraperlo. Sí, sí, en fi, una mica. Bueno, a l'oli, quan llavors es anava i es baixava l'oli cap aquí baix, anava cap a la banda d'Estopanyà i Camporrells, en cavalleries, a portar blat o a buscant, i fer, bueno, una mica d'estraperlo. Pues teníem botiga, però els anys després de la guerra, pues, compràvem oli a la gent del poble, la gent portava oli a canvi de productes de la botiga, i quan pues, tenia molt oli, pues, la meva mare, que anava a comprar, s'emportava l'oli i venia. No, de gana no se'n va passar allí, no. Tregó no se'n podia passar de gana, perquè els de Periquí Baix pujaven a mitja Tregó. Els d'Ubers, això cap a Tregó. A mi ja no, però fer farina sí, si no, no hauríem mitjat pa. I atregueu fent la farina al molí que diem, i pujava de fora, dos vegades al riu, veure el jo baixar blanc de farina, per pujar en aquesta investigació que diem, i anant allà, i llavors, pues, fotint el sac de farina al riu, i baixava l'aigua ben blanca. Serem molt estraperristes. A dins del serion de carbó, si posava un bidó de d'oli i a damunt forrat de barres de carbó lligat, pensant que era carbó, i a dins tenien els bidons d'oli. Estraperlo una bestiada. I a Tregó va arribar a pintar un camió militar una nit. El xòfer, que era el sobirada, vestit de soldat, i el regany, vestit de comandant. I carregats d'oli, i aquí baix a Bellpuig d'això,
els van veure que hi va haver un pionatge, el van parar i el capità d'això va dir que jo soy comandante o no sé què. Rei i li diu al sobirà, tira per l'ante. I tiren i els altres, me caguen Déu, pam, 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 li van fotre les quatre rodes de darrere i ha sentat allí. I allí es van fer. Sí, se va fer molt. Però els va pintar un camió militar, eh? Un Ford 8 cilindros. Sí, home, els van pintar allà a Catrino, i al matrícula de l'Ejército de Tierra, i mira si entré i pensant que era de l'exèrcit. Sí, es va fer molt estraperlo, molt. I allí davant, en el corral de la Tartella, allí el congost el pedregal aquell, un camió en el calet, tot el camió en ple, un camió de 400.000 quilos, sí. Ple de bots d'oli, allí els van a boca tots. Perquè el baixaven cap a Balaguer, un ofeu, avall. I li van dir que pujaven els d'investigació, i es van enfrentar perquè n'hi havia tres més que a mi. I va, i boca tots els d'això. Claro, aquí s'havia acabat la guerra, no hi havia menjar, i jo crec que enviaven subministres a Alemanya, crec que per això, suposo, no ho sé, i llavors enviaven de Lleida, de Bastos, quin dia la comissaria de Bastos, i dir, a Tragó de Noguera li correspon, ha d'entregar 7.000 quilos de blat. Llavors havia de fer un reparto. Molt complicat, això. Llavors, qui feia el reparto? El secretari i l'Ajuntament, no? Jo recordo que el pare, saps què feia? Se posava, que no, altres no eren pagesos i no havíem d'entregar res, se posava cupo de blat. I comprava el blat i l'entregava també, perquè no el pugui sentir. Escolta, és que tu no fas... Tu no entregues el blat, saps? Com si no em sembrava perquè t'havia de donar. Pues era aquest temps. Era molt purità, ton pare. Sí, sí, escolta, tu... La guerra va ser el drama més gros de la meva família. El meu pare el van matar en un camp de concentració a Alemanya. I sempre es va parlar la guerra, el drama més gros de la meva família va ser la guerra. Com que diu, com a poble, quasi vam veure molt trànsit de militars i avions que passaven i tot això, però allí vam ser un poble molt tranquil, només van d'això. Hi va haver un any saltat, hi va haver una persona que va sortir un dia, viva Cristo Rei. I es va ficar a l'Ajuntament i els primaris va dir l'únic cas que hi va haver, mig pescobat. I llavors hi va haver una mica d'alta baixa, quan van vindre, ens feien moltes indagacions, però van dir no ens posem en cap d'això, ni denuncien que ni l'altre i de més allà, perquè llavors tots hi sortirien perdent, o sigui que van tindre una mica de coneixement. El meu pare, el primer que van fer quan va vindre l'aixecament, hi havia uns obrers de la Canadiense, i l'enginyer que portava aquesta gent va anar a l'Ajuntament i li va dir, el pare li va dir, o munteu el comitè a vosaltres o el muntaran aquests obrers, i poden fotre qualsevol tonteria. Llavors van fer el comitè, que el comitè el formaven Catarino, formaven el teu padrí, el d'això, que era practicant, el vet de Miquel, el viudo i el pare. El comitè va tindre un paper pues, més aviat de protegir el poble, a Tragó, eh? Sí, van agafar totes les armes, perquè tothom tenia armes il·legals. I les van portar a l'Ajuntament. I les van portar totes a l'Ajuntament. Sí. Llavors van nombrar joves que feien guàrdia. Dos, si venien de Catalunya, no, bueno, i dos al pont, si venien d'Aragó. Josep, però a l'Ajuntament les guàrdies de dia les feia el mestre aquell que van matar, yeah. I a la nit el teu pare i el meu pare. La guerra, això jo tinc notícia perquè m'ho explicava sempre la mare del meu pare, la padrina paterna, que ells vivien a la punta del poble. I venien uns camions a la nit, o de dia,
de la Fai del Ferràs a buscar feixistes. I el padrí, que era del comitè i vivia a la punta del poble, doncs ens feia, no n'hi ha de feixistes en aquest poble. I llavors el padrí feia, passeu, que només va, li deia la padrina, fes el sopar, que deu estar morts de gana. I anava a buscar vi, que tenia un bon vi, portava el porró de vi i ens donaven sopar i ens feien marxar. Marxeu, marxeu, nens, marxeu cap al Ferràs, que aquí no n'hi ha feixistes. Però un dia vam pujar a cremar l'església. I llavors es van posar al cap que no la podien cremar perquè la iglesia tocava a les cases a Tragó. Si cremeu l'iglesia, cremeu el poble. I llavors, pues cremarem els sants. I llavors van agafar a tota la canalla que hi havia per allà, baixant els sants cap al riu, allà al riu hi havia puesto, i es van cremar. Un tartelló a l'Areny, del riu. Jo no ho vaig veure, això no me'n recordo. Jo sí. Jo quan se van cremar els sants? A la guerra? A la guerra. Però els del poble? Mon germà, el papa el van agafar per l'orella i li van fer baixar, que no volia, no volia baixar, i li van fer baixar, no sé què, una fusta. Però molts sants ja no van arribar al riu, perquè la canela, les dones els agafaven i els posaven cap a les cases i tal. Després, quan van marxar, a l'església d'on havia vessants encara. O sigui, tots els van cremar. Però hi va haver, quan ja al final de la guerra, que vinien del costat d'Aragó, perquè el riu dividia el costat d'Aragó i l'altre de Catalunya. Vinien del costat d'Aragó i van passar pel nostre poble i van parar al nostre poble. I allí, allò que feia com una placeta, allí feien el menjar, també. I llavors es van travessar de Borola cap a Os, a Os. A Os van, allí van estar bastant temps. I venien a Tragó, de Os venien a Tragó, els soldats. Claro, els soldats passaven de quisaven mules el que trobaven, si no portaven. Ara tiros no n'hi va dir. Nosaltres els vam salvar el ramat al barranc de l'Horta. Saps tot? Com ara que els tinguis allà aquells arbres, amagats baix. I quan vam passar tot el jaleo, les vam pujar amb un tassó. Dalt al terme 2, allà dalt les vam tindre una setmana. I quan jo vam venir cap a Balaguer i cap allà a l'Escintiu, el front, llavors les vam tornar a baixar. Perquè passaven de Tragó cap a Barola. No pujaven amb un tassó. I a dalt les vam salvar, si no me les fotin. Perquè passàvem venint d'Estopanyau, de Camporrells, jo no sé, passàvem l'opònim, com els maquis. Saps tu els maquis que van vindre a Tregó, que no eres tu ja? No me'n parles, home, que van vindre allà a la plaça. Exacte. I van presentar 50 o 60 en una nit. I 50 o 60, uns 400. Amb davall del nostre carrer ni vindre. Van posar guàrdia a totes les boques de carrer i van anar a l'Ajuntament i que tothom portés menjar a la plaça. I tothom, el meu pare allí, un li va demanar un cigarro, li dona la patrulla del cigarro i li tornen. Dice, no, ja podes invitar els seus companys ja. Ah, dice, si se lo dices, i llavors se van repartir aquell paquet de tabaco. El pare va ser el que van a avisar l'alcalde, perquè érem al carrer del Port, que diguem, i teníem tabelles de les mongetes, allò que estava allà aquells dies abans. I érem 7 o 8 que venien els dies. No, era la nit que van arribar allí, eh? Claro que no, que es havia sopat. I truquen a la porta, croc, el pare treu el cap i la porta, diu, són els maquis, i us hauria d'ensenyar a veure on viu l'alcalde. Allò del carrer de la Demètria, el nostre carrer, el port, n'estava ple. No, el Cisco Sebastià era, oi? Era l'alcalde, ja, sí. I l'Eugenio, el pare de l'Eugeniet, l'Agusil. I a veure les sobres de cada un que ja havia sopat tothom. I resulta que l'Agusil, a la tringola, que passava ting, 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 pel poble. Les obres de sopar que ja tingui el que vulgui, el que es porta allà cap al carrer Pont, que hi ha els maquis. L'un portava penjades de raïm allò que de les vinyes o arreplegades per l'hivern. Una batuderia allà. Buah! I el demà, el demà de maig, hi havia soldats. I no mos van pelar per miracle.
Va vindre vells. Molta gent, eh? Molts vells. Si me'n recordes, sí. El meu pare tenia un hort, un corral, i tenia tocinos i això. Se va vendre els tocinos, no sé què va fer, ho va blanquejar i allí se li van anar a castellans. Els nous només van vindre quan vam fer el pantano de Canelles. Llavors que em va vindre de nous, que es va fotre aquest poble. Visquin a les corraletes dels tocinos i vés cantant tu. Els del poble es van avorrir de criar tocinos perquè els donava més tindre una presó i comprar el tocino. Perquè li feien pagar un lloguer, sí, pagar el que fos, i allí posaven la gent que venien de fora, vamos. El pantano ja se'n parlava, es veu, molts anys ja feia. Va costar molt de creure seu la gent. Això, tota la bellesa, tota la gent gran, faran un pantano, faran un pantano, tota la vida que ho han dit. M'explico, no se ho creien. Ara després va vindre per natural. Però vull dir, no se ho creia ningú que es fes un pantano aquí. Perquè no s'hi pensava en aquestes coses. En temps de la República, el meu pare, abans de ser secretari, va anar a la Canadiense, hi havia els enginyers de la Canadiense, que van fer tot l'estudi de la conca del Ribagorçana. I ell, doncs, un dels treballs va ser aquest, que anàvem amb ells, doncs, anàvem amb aparells i mirant on anirien les preses, m'entens? Van fer uns fondejos i se van comentar que no es faria el pantano aquell perquè hi havia unes falles tan terribles perquè quan feien els sondejos, les màquines se'ls van, les corones de les màquines se'ls van quedar a baix, es van... I bueno, quan va vindre l'any 52, me sembla, va vindre allí dos enginyers, un bon dia a Tragó, i van dir, bueno, tios, ahir munten dos maletes i un cotxe, escolta tu, això va en sèrio. I van anar a l'Ajuntament i van dir, bueno, portem l'ordre que tenim la concessió de la Confederació de fer la presa d'aquí baix, i bueno, llavors se va reunir el poble, van fer, a part de l'Ajuntament, una, amb els veïns, una associació, uns veïns elegits, i l'Ajuntament per defensar-ho, perquè, escolta, feia bé, clar, era un problema molt gran per a la gent gran, eh? Els que tenien aquelles finques que no els calia gaire esforç i estaven tenint la casa bé i tot això, pues sí, i deixar el teu de tota la vida també sembla més d'això. Ara la gent jove, no, la gent jove tothom volia marxar. Hagués evolucionat, s'hagués actualitzat, però bueno, per allí no hi havia vida, i no hi havia fàbriques, ni hi havia res, i tothom depenent de l'agricultura, i l'agricultura era molt de secar, sí que hi havia rec a baix del riu, però allí no, tothom no tenia a baix del riu el rec. Van fer la gent d'aquesta, i primer que van fer, recordo que el secretari i l'alcalde van anar a Mediano, al pantano de Mediano, aquí a l'Aragó, a veure com havia anat l'expropiació. Van dir, ui, aquesta gent vos xollaran, i bueno, escolta, per vindre es farà ells la gent, m'entens? Perquè, clar, quan utilitzes l'administració, ara hauria estat diferent, perquè ara hi hauria hagut partits, i escolta, un diputat t'hauria apoyat, llavors era molt diferent allò, saps? I llavors van buscar l'apoyo del bisbe de Lleida. El bisbe de Lleida era un bisbe que va fer la guerra civil amb el Franc, alguna cosa, un tal Aureli del Pino. I per mediació del capellà del poble se van reunir, bueno, i els van anar indicant. I van buscar un abogat de Lleida, que era especialista en expropiacions, un tal Ligros, i ho va portar bé, sí, això ho va portar bé. Van enviar un agrònom, un enginyer agrònom, per fer el catastre nou. I es va patejar aquell noi
que estava a pensió a casa Sebastià, se va patejar aquell noi tot el terme, deixar les finques, mira, finca de fulano de tal, finca de sotana, finca... Perquè, claro, perquè hi havia gent que no tenia ni escriptura, i amb això ja valia, i tota la vida hi havien ser els amos, claro. I van fer, i llavors ja van quedar totes les finques classificades. Quan van avançant, va venir uns peris de la Confederació, i el mateix, pues, van passar finca per finca, i mirant els arbres que hi havia, olivers, ametllers, els arbres els apuntaven, l'edifici que hi havia, i clar, anaven prenent nota per fer la valoració. Bueno, això és el complicat. I bueno, això va crear una mica tensió, entre els veïns, va crear una tensió entre l'Ajuntament i el capellà del poble, que hi havia bons, entens? I sort d'aquell mossèn que els va defensar, que si no malament rai, que allà va sortir una llei, i a Trevó la vam agafar aquesta llei, i es va cobrar molt. Agafar la vivienda, que s'expropia i tot. Era obligat a pagar el poble. Tot. Jo només no vam pagar el que van agafar. I quan va passar el pantano de Trevó, la INE ja va treure aquesta llei. Va costar. No volien pagar, no. No, la Confederació, tots aquests, no volien pagar, no. I mira. Diu que no pagava el que era de llei. I les proves no van ser perquè és de Blancafort, per tenir Xina Tregó. I de Boix també. El poble aquí. I van marxar i no els van pagar. Abans ho van reclamar, els van fotre per sí, els ho van abonar, com a Tregó. Però havien marxat en menys quartos. Per que fos, per arbre i pel que fos. L'últim dia que jo vaig estar al poble, que vaig estar a la casa que visquia, pues, ja d'entrar l'aigua a la porta de casa. I jo de plorar, el dia que es va veure la meva mare i el meu pare, no vaig plorar, però aquell dia vaig plorar.